Hola, humans! Avui parlaré d'un fet aberrant que ha ocorregut al vostre planeta fa pocs dies i que ens ha esgarrifat. Em refereixo al fet que ha passat en un institut de Florida, als Estats Units d'Amèrica, i que té a veure amb una emblemàtica obra d'art. Bé, primer que tot diré que als Estats Units d'Amèrica pot passar qualsevol cosa, per inversemblant que pugui semblar, però aquesta vegada han anat més enllà de la seva pròpia ximpleria habitual. Quan ens va arribar la notícia, via antena intergalàctica, no ens la podíem creure. Una professora d'Història de l'Art havia estat acomiadada per mostrar el David de Miquel Àngel als alumnes. Sembla ser que una munió de pares histèrics i també estúpids s'havien queixat perquè trobaven que allò era pornografia. Quina poca sensibilitat! S'ha de ser curt de gambals, Estimats humans, esteu arribant a un nivell de contaminació mental força preocupant. Nosaltres intentem ajudar-vos mitjançant les nostres ones d'alta freqüència que enviem constantment, però sembla ser que algunes no aconsegueixen traspassar l'espessa barrera de la vostra niciesa. Per això, i perquè veiem perillar algunes obres d'art, abans que decidiu posar-li uns calçotets al pobre David o uns sostenidors a les verges de la llet, hem decidit en assemblea retirar-vos aquelles obres d'art que podrien córrer perill i tenir-les en custòdia a Eternàlia. Algun dia ens ho agraireu. Us dic això perquè no us estranyeu si aviat desapareixen alguns quadres i escultures dels museus, ja que està previst que una comissió del Departament de Cultura Avançada viatgi fins al planeta Terra i, un cop allà, abduiran les obres i les portaran aquí en petit format, és a dir, desintegrades. No patiu, això no és pas un robatori. Les vostres obres estaran a bon resguard en el Museu Planetari d'Art Intergalàctic, que té el famós holograma de la Lluna InSatisfyer, i us les retornarem totes tan bon punt el vostre cervell aprengui a reconèixer, valorar i gaudir les obres d'art. Bé, per altra banda, també volem demanar-vos la vostra col·laboració. És a dir, si sabeu d'alguna obra d'art susceptible de ser discriminada sexualment, ens podeu fer arribar la informació via telepàtica i nosaltres, amb la nostra antena, captarem el missatge. És important que, quan penseu, no oblideu el prefix d'Eternàlia, que és Marcianitus escolteu, que ve a ser un sintonitzador de freqüències que ens permetrà intervenir en el vostre cervell. Un cop hagueu donat el missatge, recordeu que heu de tancar el canal, pensant a reveure Marcianitus. Com veieu, és molt senzill contactar amb nosaltres. I fins aquí les notícies. Ara llegiré un correu que ens ha arribat i que el signa un tal Jordi i pregunta si a Eternàlia el porno és gratuït. Mira, Jordi, aquí no en tenim de porno. La gent, per excitar-se, no necessita veure imatges, n'hi ha prou amb un fregament d'antenes. L'única cosa, però, que s'ha de tenir en compte és controlar la durada i la intensitat de la fregamenta. No sigui cas que ens quedéssim enrampats, com ha passat més d'una vegada.
però d'això ja en parlaré un altre dia. Bé, això és tot, humans. Ja sabeu que podeu enviar els vostres suggeriments i preguntes a pladamillores@aternalia.etl. Teresa Barba, Aternalia. Aternalia.